La Generalitat de Salvador Illa va tancar ahir l'oficina comercial d'Acció a Tel Aviv, la gran ciutat de negocis d'Israel. A Catalunya, Acció és un gran organisme públic que té com a missió impulsar les empreses catalanes amb diferents mecanismes, un dels quals, el que ens interessa avui, és l'assessorament i ajut a la seva expansió internacional. Doncs bé, Acció té unes 40 oficines arreu del món on se suposa que facilita l'accés de les empreses catalanes als mercats exteriors. Dic que se suposa perquè abans d'octubre de 2017, abans del 155, la seva llibertat i autonomia eren molt més àmplies que ara. De fet, això no és exactament cert, perquè va ser el president Carles Puigdemont, quan encara no havia marxat a Brussel·les, qui va donar ordre de desmantellar-ho tot i acabar incomprensiblement amb les relacions bilaterals i de confiança que s'havien establert amb un gran nombre de països, relacions per les que molta gent havia compromès la seva garantia personal i els seus contactes a canvi de res. Algun dia en parlarem de tot això, que ha quedat oblidat i que és un assumpte de la màxima gravetat. En tot cas, les famoses embajades catalanes van esdevenir una altra cosa completament diferent, controlades i vigilades per les ambaixades espanyoles i amb les seves capacitats molt limitades. Un dels principals èxits ha estat l'oficina d'Acció a Tel Aviv, la segona ciutat d'Israel on s'ha desenvolupat la gran i exitosa economia del país jueu. Aquesta oficina es va obrir l'any 2015. Guardeu aquesta data perquè això no és el que sembla. Catalunya exporta més del doble del que importa d'Israel, uns 600 milions d'euros, i va arribar a exportar 700 milions al 2022. És a dir, Israel és un molt bon client nostre. No només són molts diners per una economia com la nostra, amb tots els impediments i restriccions que tenim, sinó que es tracta principalment de productes de semimanufactura, és a dir, béns entremitjos o components, i també maquinària i automoció. Fins i tot hi ha un projecte ja signat d'una empresa israeliana i una altra xinesa per aprofitar l'antiga mina de potassa que hi ha a Sallent i fer una fàbrica de càtodes de fosfat de ferro i liti per bateries, amb una inversió inicial de 285 milions d'euros. Les coses estaven anant molt bé. També demostra que fins ara hi havia bones relacions. I aquí és on hi ha la clau de tot. El propi conseller d'Exteriors, Jaume Duch, i també el conseller d'Empresa, Miquel Samper, havien declarat que aquesta oficina havia de romandre oberta. Però no tothom al govern de Salvador Illa sap quina és la missió del govern de Salvador Illa. L'enterramorts que tenim de president té la missió d'enterrar Catalunya. I ha aprofitat les circumstàncies per fer una altra traïció política al nostre país. Ell mateix, quan ja era president, va dir això l'any passat. No tancarem l'oficina d'Acció a Tel Aviv, perquè jo he dit aquest matí s'ha de distingir entre un govern Netanyahu, govern d'Israel i el poble d'Israel. I si volem tenir, i nosaltres volem, una acció exterior seriosa, hem de saber-la jugar a llarg termini. I no, en funció de com van les coses. A veure, digue'm boig, però juraria que aquesta veu que es va pronunciar decididament en contra de tancar l'oficina era la de Salvador Illa. Exactament, això. Els comuns de Jessica Albiach havien portat al seu programa electoral la promesa de tancar aquesta oficina comercial catalana, amb l'excusa del seu antisemitisme de sempre. Israel és un apartheid, Israel està fent una neteja ètnica, etc, etc. Salvador Isla simplement ha aprofitat l'enèsima polèmica d'aquests dies sobre el drama de Palestina, que li ha anat molt bé, per aprofitar-se'n i fer veure que pagava part del deute amb els comuns per haver-lo fet costat a la seva investidura. En un gest que avui es pot vendre sense gaire problema a l'opinió pública catalana, que prou té
amb sobreviure cada dia a aquesta colla de mafiosos mentiders, ha aconseguit desmantellar a cost polític zero una oficina que preocupava molt l'estat espanyol des del primer dia de la seva creació. No és cap secret que Israel veia amb bons ulls la independència de Catalunya i no només això, sinó que hi tenia un cert interès. Si el nostre país hagués esdevingut un estat independent, probablement hauríem tingut molt bones relacions amb l'estat jueu. Poca gent sap fins on arribava aquesta esperança, que preocupava molt i encara preocupa a l'estat espanyol. El tancament de l'oficina d'acció a Tel Aviv és un cop fort, un cop baix però efectiu a l'economia catalana i al teixit industrial del nostre país. Més enllà de l'opinió que es pugui tenir sobre Israel, això és un fet objectiu. A Salvador Illa li importen molt poc els palestins. Diu que el tancament s'ha fet ara perquè és quan s'havia de fer i no abans. Contra el criteri dels seus dos principals consellers en la matèria i sense cap escrúpol ha dit que la Generalitat no té una doble vara de mesurar, que el que serveix per Ucraïna serveix per Gaza. El problema és que el sinistre Illa menteix. Si el que serveix per Ucraïna serveix per Gaza, com és que l'oficina d'acció a Moscou continua oberta i funcionant sense cap problema, havent un embargament europeu i occidental cap a Rússia? Doncs perquè havien de trobar l'ocasió d'enfrontar i enemistar Israel i Catalunya, i això és el que han fet. Perquè el que arriba a Israel és que Catalunya els bloqueja i els deixa de banda. Com podeu imaginar, els israelians no miren quin partit governa o deixa de governar a Catalunya. Mascaretes Illa menteix també a tots els catalans perquè el govern espanyol, el govern del seu partit a Espanya, no ha tancat cap relació amb Israel. Sí, ja sé que ahir va haver una votació al Congreso de los Diputados. La farsa d'ahir sobre un embargament d'armes a Israel es va votar novament amb la participació entusiasta d'Esquerra Republicana i Junts per Catalunya. Però, un cop acabat el numeret de retòrica buida, la ministra de Defensa, Margarita Robles, es va apressar a aclarir que, en realitat, aquesta votació no tindria cap efecte real. Quan li van preguntar si Espanya continuaria adquirint armament israelià, la ministra va dir que lo verdaderamente importante es no permanecer callados. Clàssic PSOE, el partit més triler de la història de la humanitat. Per la seva banda, no podia faltar un altre clàssic, un tuit de Carles Puigdemont oferint-nos la seva imprescindible opinió sobre el tema. Segons el president que va garantir davant tothom que no investiria Pedro Sánchez quan ja portava mesos negociant la investidura, això ha estat un error greu. Diu que al PSC només li interessa ocupar el poder, al preu que sigui. No, president, Salvador Illa no ha comès cap error. Salvador Illa està fent la seva feina, facilitada i avalada per tu i pels teus. El que va passar ahir és que el PSOE va aconseguir mantenir les relacions entre Israel i Espanya intactes, mentre que ha aconseguit trencar les relacions econòmiques i comercials entre Israel i Catalunya. L'oficina comercial catalana a Israel està tancada i totes les oficines espanyoles resten obertes. I tu i els teus continueu votant PSOE i el corrupte Sánchez. Ahir podíeu haver bloquejat la proposició de llei, teníeu els vots, enviant un missatge clar a Israel, però vau votar el que us van posar al davant perquè sou uns covards, que sacrifiqueu els principis que se suposa que teniu, les amistats que se suposa que teniu i els objectius que se suposa que teniu, per no quedar malament ni 2 segons. I 2 segons més tard vau descobrir que havíeu votat per no res. Perquè no sou junts per la cadira, ni junts pel caix. Sou junts pel no res. Si us ha interessat el que us he explicat, premeu el botó del m'agrada o like i si no ho heu fet encara, subscriviu-vos al canal.
D'aquesta manera, l'algoritme de YouTube sabrà que el contingut us ha interessat i el suggerirà a més gent. I si t'ho pots permetre, fes una aportació de 5, 10 o 20 euros o el que vulguis. A sota, a la descripció i d'aquí un moment, a la pantalla, trobaràs diverses maneres de fer-ho. Aquí fem opinió independent en català. Fins la propera.